Hola, soc Maria Amigo, economista i consultora de l'economia del bé comú. Aquest és el primer vídeo del projecte Transformant el nostre món. El que tracta és d'introduir dintre de la formació professional els valors i principis de l'economia del bé comú. En aquest primer vídeo anem a parlar de les economies transformadores i com poden les empreses introduir el concepte de la sostenibilitat en el seu dia a dia. L'objectiu és tindre molt clar que el model econòmic actual és insostenible i les empreses han de fer camí per a canviar aquesta situació. La sostenibilitat no és una altra cosa que tindre en compte en cadascuna de les decisions empresarials l'impacte que tenen aquestes accions en lo econòmic, en lo social i en lo medioambiental. Els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, poden ser una bona guia per a que les empreses comencen a fer aquest camí. Ens ajuden a tindre este paraigües i guiar a les empreses cap a la sostenibilitat. I és per això que, avui per avui, n'hi ha molts models econòmics que estan treballant baix el paraigües dels ODS. I un d'ells és el model de l'economia del bé comú. El model de l'economia del bé comú el que fa és traspassar els valors del dia a dia de les persones a les empreses. L'economia del bé comú no pretén una altra cosa més que les empreses tinguin en compte els valors fonamentals en el tracte que tenen en cadascú dels seus grups d'interès. Els valors fonamentals en els que treballa l'economia del bé comú són dignitat humana, solidaritat, sostenibilitat medioambiental i participació democràtica i transparència. I el que pretén és que les empreses apliquen aquests valors en les relacions que tenen en tots els seus grups d'interès. Treballadors, clients, proveïdors, l'entorn. El que pretenem en aquest projecte és que els alumnes i les alumnes de formació professional puguen aplicar aquestes ferramentes als seus projectes empresarials i d'aquesta manera aconseguir que en el futur puguen tindre empreses que tinguin en compte la sostenibilitat en tots els seus grups d'interès.